La diabetis, per definició bàsica i fàcil, és els nivells de glucosa alts en sang. Hi ha diversos tipus, les més conegudes són la diabetis tipus 1, la tipus 2, la diabetis gestacional i n'hi ha altres de menys freqüent. Hem de comptar que el 95% de les diabetis són diabetis tipus 2, que és la que coneixem com la de l'adult, i que té uns criteris diagnòstics molt clars en funció dels nivells de glucosa en sang i d'altres paràmetres i símptomes que poden tenir les persones. Sempre fent una analítica en sang la podem detectar. La malaltia l'abordem des de la consulta, sobretot fent educació a lo que és la persona amb diabetis. Els controls a dia d'avui es poden fer a través de lo que continua sent el medidor de glucosa i ha aparegut altres sistemes com els sensors de monitorització contínua de glucosa, que ens dona molta informació. I els tractaments hi ha tant tot el que són els hàbits que he comentat, els antidiabètics orals i el tractament amb insulina, entre altres. Bé, la diabetis, el gran problema de la diabetis són les complicacions que genera a llarg termini. El tenir els nivells de glucosa alts en sang és un tòxic per la resta dels òrgans. Per això les persones amb diabetis s'han de cuidar per intentar prevenir les complicacions, que són força conegudes, la retinopatia, la nefropatia, també la malaltia cardiovascular o la malaltia de les artèries perifèriques. Aquestes són les que a la llarga acaben empitjorant la qualitat de vida de les persones amb diabetis. El canvi d'estil de vida que han anat a menys saludables. Per exemple, una alimentació més processada, realització menys d'activitat física, hàbits tòxics, tot això comporta un augment de pes, etc. Per tant, s'hauria d'incidir molt en tot el que és prevenció, és a dir, portar el que hem dit, una alimentació que sigui saludable, realitzar activitat física, evitar el consum de tòxics, intentar estar dintre del teu pes ideal perquè tot això no comporti un augment del risc cardiovascular. Jo diria que la paraula revertir o curar no seria la més adient, però el que sí que estem veient és que, sobretot amb la reducció important de pes, com passa en persones que es sotmeten a cirurgia bariàtrica, pràcticament normalitzen el metabolisme dels hidrats de carboni, que seria els nivells de sucre en sang. Per tant, voldria dir que en principi no es curaria, sempre hi hauria aquesta base de tenir la malaltia diabètica, però fer sobretot incidència en que sí es pot prevenir i hi ha força estudis i força evidència que el més important seria la prevenció.